Benvolguts i benvolgudes. Enguany celebrem la cinquena edició del concurs de microrelats de la Cal. Vull agrair la col·laboració de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès en aquest concurs. Un any més ha estat un plaer poder compartir el procés d'aquest certamen literari amb vosaltres. També m'agradaria donar les gràcies a totes les persones que han participat en el concurs de microrelats d'enguany, tant la categoria oberta com a la categoria del xerrem. Aquest any, el concurs de microrelats ha estat diferent del de les edicions anteriors. La pandèmia de la Covid-19 ha fet que ens replantegéssim els terminis del concurs i el format en l'acte del lliurament de premis. Tots sabeu que altres anys ho fèiem a través del sopar de lletres, amb la qual cosa doncs, quedava molt visualitzat la feina que havíeu fet a nivell de tothom. Però aquest any no pot ser. Per això, atesa la complexitat de la situació actual, hem optat per celebrar l'entrega de premis d'aquesta manera, de manera virtual, a través d'aquest audiovisual. No tenim una altra opció. Encara que la pandèmia ens ha afectat a tots i a totes, hem de seguir endavant. Per aquest motiu, des de la Cal no ens hem aturat ni un moment. Hem seguit promovent els projectes de l'entitat. Segons les noves circumstàncies, hem adaptat les converses del xerrem junts a la modalitat en línia i els actes del Correllengua han continuat organitzant-se amb mesures de seguretat i les prevenció recomanades per les autoritats. També els garbells de la llengua doncs, no han parat i van creixent. En fi, que la Cal continua, tot i que vivim en moments complexos, seguim treballant pel nostre objectiu, que és promoure la llengua i la cultura i, evidentment, per seguir lluitant per les llibertats nacionals. Hola a tothom. Soc Jordi Muñoz, un dels dos directors de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. En primer lloc, i tenint en compte les circumstàncies que estem vivint, desitgem que estigueu bé tant vosaltres com les vostres famílies, amistats i persones properes. Així mateix volem manifestar el nostre agraïment a la CAL, la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, que hagi volgut mantenir un any més la col·laboració amb l'Escola d'Escriptura en aquesta cinquena edició del concurs de microrelats. En aquesta edició del certamen, el jurat ha estat compost per Jordi Esteban, en representació de la CAL i també coordinador dels grups Xerrem Junts, Carme Villar, en representació de la CAL, Mercè Ubach, traductora i professora de l'Escola d'Escriptura, Olga Jornet, crítica literària i també professora de l'Escola d'Escriptura, i jo mateix, Jordi Muñoz. Enguany s'han rebut un total de 63 candidatures, 48 corresponent a dones i 15 a homes. La participació ha estat més baixa respecte als anys anteriors a causa de la situació generada per la pandèmia. S'hi ha pogut participar, com en edicions passades, mitjançant una de les dues categories següents, la categoria oberta, escrita, i la categoria xerrem, oral. El lema de la categoria oberta d'enguany ha estat Cultura, una porta a la llibertat. En el lema de la categoria xerrem, el relat havia de fer referència al número 5, amb motiu de la celebració de la cinquena edició del concurs de microrelats. Pel que fa a la categoria oberta, la majoria dels relats participants provenen de les comarques següents del Principat: Alt Penedès, Baix Llobregat, Barcelonès, Garraf, Gironès, La Garrotxa, el Maresme, Pla de l'Estany, Ripollès, La Selva, Tarragonès, Terres de l'Ebre, Vallès Occidental i Vallès Oriental. A més, també hi ha hagut dues participacions d'un altre punt de l'àmbit lingüístic, del País Valencià. I aquest any també han arribat relats de Heverlee, Bèlgica, Marburg, Alemanya i Zurich, Suïssa. Agraïm a totes les persones
que han participat, que heu participat enguany en el certamen literari. Sens dubte, en temps de complexitat i d'incertesa com el que estem vivint, tenim el convenciment que tan important com els fets ens calen també les paraules. Així doncs, endavant amb la lectura i endavant amb l'escriptura. Moltes gràcies. Bon dia. Com a director del projecte Xerrem Junts, que participa en el concurs de microrelats en la modalitat Xerrem, voldria repetir l'agraïment a totes les persones que l'heu fet possible. Pensant en els mateixos relats, aquests relats, a més de comunicar-nos històries i experiències, ens transmeten la il·lusió dels autors i de les autores, la il·lusió per comunicar-se i per fer-ho en català. Enhorabona. El lema d'aquest any era, literalment, el relat ha de fer referència al número 5. I això és perquè, doncs, com s'ha dit, som a la cinquena edició d'aquest concurs. Les dificultats que hem tingut durant aquest any 2020 ens han impedit de tenir tants grups concursant, però déu-n'hi-do, hi han participat 4 grups. El grup Xerrem de la Biblioteca Francesc Candel de Barcelona, el grup Xerrem de la Biblioteca Vapor Badia de Sabadell, el grup Xerrem del Casal de la Gent Gran de Mata de Pera i el grup Xerrem del Casal L'Avenç d'Esplugues de Llobregat. I gràcies a la contribució d'Òmnium Cultural de Sants Montjuïc, s'han editat 2 llibres titulats Microhistòries a cor obert que recullen tots els relats d'aquests 4 anys anteriors, dels anys 2016, 2017, 2018, 2019. Els grups Xerrem, els xerraires, no fan cada dia un concurs de microrelats, però estigueu segurs que cada dia en els grups Xerrem s'hi fan multirelats. Multirelats amb els quals no solament practiquen el català, sinó que també compartim entre tots humanitat, perquè exterioritzem el que sentim, descrivim el que coneixem i expliquem el que recordem. I així tenim una experiència llarga, llarga, que es condensa amb la participació un dia al concurs del xerrer. Estic segur que tota la colla de xerraires està a punt per tornar-hi l'any que ve. Moltes gràcies. Hola, sóc Roser Agnès Navarro i sóc la guanyadora del concurs de microrelats i estic així per a llegir-vos el meu relat titulat La mort de Quimet. Una altra discussió, una altra esquena marcada, eixir de casa per a prendre l'aire, caminar sense rumb, pluja sobtada, necessitat d'aixopluc, el primer salvavides, la biblioteca. Primera vegada per a tot, indecisió, no voler ser-hi, allà, no voler tornar, tampoc. Una via d'escapada, la sala d'exposicions. Són fotografies, són dones marcades, són el seu reflex, són la seva història. L'endemà no hi ha pluja. Ella torna a les fotografies i torna, i torna, i torna. Una dona se li acosta. L'ha vista alguna vegada. S'està al taulell de l'entrada. Li ofereix un llibre. Ella el rebutja. La desconeguda insisteix. Ella accepta. El segon salvavides. No se l'emporta a casa. No pot. Però torna al seu refugi. I llits, i llits, i llits. Llits fins a buidar-se i es reomple de paraules. I va a parlar amb la bibliotecària. Li ha agradat el llibre, però és trist, diu. És trist com canvia Colometa per culpa de Quimet. Ella era feliç al principi,
I al final, també, respon la bibliotecària. Al final, és lliure, a la seva manera. Però va haver d'esperar que Quimet morira per a poder alliberar-se. Llavors, ella es pregunta si podrà esperar que el seu Quimet morirà per a ser lliure. El tercer salvavides? Hola, sóc en Josep Oller. Aquest any vaig participar en el concurs de relats curts que va organitzar la CAU i em fa il·lusió poder compartir el text amb tots vosaltres. El títol del curt és una coneguda frase de defensa de la llengua còrnica i us convido a cercar el seu significat abans de llegir o escoltar aquest text perquè té una relació certament directa. Bé, som-hi. El metge em va fer passar. Havia esperat molta estona i, mentrestant, m'havia entretingut mirant per la finestra de marcs d'alumini les ombres fugisseres que projectaven els núvols de primavera i els pollancres que es vinclaven per culpa del vent. El doctor repassava assegut els informes i, sense aixecar la mirada, em va dir que segués. El doctor em va anunciar, intentant buscar les paraules justes, però despullades d'emoció, que la malaltia avançava, sense remei, i que no hi hauria opció de fer cap tractament factible. Jo suposo que m'hauria d'haver acomiadat o fer un posat trist, però em vaig aixecar silenciosament de la cadira, una mica cerimoniosament, però no massa. Vaig baixar les escales sense pressa i quan vaig ser fora vaig respirar fort i em vaig empassar una alenada d'aquell aire fresc i renovat pel vent. Jo moriré dos cops, vaig pensar. Una serà de cop, l'altra, més feixuga, s'acosta a poc. Fa temps que no parlo. Aviat, algun diari de poca tirada informarà amb una nota breu del decés de l'últim parlant d'una llengua mil·lenària. I poca cosa més. I aquella parla s'afegirà a la llarga llista de llengües mortes. Aquell dia tots haurem mort una mica. Bona tarda, com esteu? Sóc el Ricard Mirabete i vaig presentar un microrelat que es diu El Museu i el concurs de microrelats de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, la CAL. Estic molt content d'haver rebut el tercer premi per aquest relat, aquest microrelat que es diu El Museu. S'estava un munt d'hores assegut davant d'aquell quadre. De vegades assegut al sofà blau, de vegades situat dempeus, a un metre de la pintura. No podem assegurar que l'analitzi críticament, tampoc que n'estigui meravellat. Resta immòbil, abduït potser. Tot ell sembla una estàtua viva. El poder subjugador d'aquell quadre resulta ser indiscutible, total. Els observo detingudament, el posat estirat i seriós d'aquest home contrasta amb els fluxos de colors que envaeixen la tela en rebre de ple la llum dels finestrals. Fit a fit observo l'escena, l'home estàtic i el quadre viu. Em trec un pinzell blau de la butxaca i estampo un bon traç de pintura damunt d'ell. Silenci fos en blau. La tela reviu davant meu. Un crit d'auxili m'arriba de lluny. El guàrdia de seguretat cau fulminat sota els finestrals. El museu és ara una gran caixa blava, hermètica, tancada per dins. Si no hagués agafat aquell dia el bus 45 abans d'hora i no m'hagués assegut al costat d'aquell noi ros, guapo i encorbatat,
Si a l'hora de baixar no hagués caigut per culpa de la sotragada de l'autobús, ni m'hagués agafat de la corbata del noi i no hagués sigut necessari fer-li el boca a boca, ara no seria davant de l'altar de l'església de Sant Agustí, abillada de blanc i amb un pom de flors a la mà, no hauria anat de lluna de mel a Lanzarote, on cada dia bufaven els vents alicis sense parar i no ens van permetre trepitjar la platja. I ara no seria la dependenta de la botiga de corbates que té el meu sogre al centre de Sevilla i no parlaria català amb accent andalús. L'amistat. Era un 25 d'abril. Despertava un dia clar, un preciós dia de primavera. Em preparava per anar a una cita que feia molt de temps desitjava. Vaig mirar el rellotge, el temps se m'havia tirat a sobre i vaig decidir que aniria en metro. La línia 5 passava a prop de casa. Només arribat al metro, vaig baixar corrent les escales i en aquell moment arribava el tren. Es van obrir les portes i vaig seure. Durant el trajecte contemplava les persones que tenia al meu voltant. M'agradava observar-les, imaginar-me com serien les seves vides. Algunes llegien, altres consultaven els seus mòbils o simplement dormitaven. Em causava una sensació estranya, tan properes i a la vegada tan llunyanes. En arribar al meu destí em vaig dirigir a la sortida més propera que donava l'avinguda i una onada d'aire fred em va rebre. El sol il·luminava la ciutat, estava preciosa. Vaig anar baixant pel carrer. Les botigues aixecaven persianes al nou dia i de les cafeteries sortia un agradable aroma cafè acabat de fer. Convidava a entrar. Vaig pensar que segurament acabarien compartint un aromàtic cafè i aleshores se van dibuixar un somriure al recordar vells moments. En arribar al passatge que conduïa a l'interior d'illa, el meu cor s'accelerava. En aquell interior d'illa havien passat moltes tardes a la sortida de la universitat. Vaig entrar i ell va buscar a la mirada, i allí estava, assegut al mateix banc on havien compartit tantes hores de rialles i confidències. Ell, només veure'm, es va aixecar i es va enfondre en una llarga abraçada. Feia 25 anys que no es veien, i semblava com si hagués passat només uns dies. Els 5 dits de la mà. A cada dit es va afegir, al llarg del temps, una simbologia pròpia. Fins i tot la mà de Fàtima, amb els 5 dits, és un símbol sagrat. El polze és el signe característic de la mà humana, que ens fa diferents d'animals que tenen potes. Però els micos també tenen polze. Els micos i els humans fan servir el polze en oposició als altres dits per utilitzar eines. Afegint-hi la intel·ligència, tenim la capacitat de transformar el nostre món. És el dit de l'activitat, del fer coses. L'índex, anomenat també mestre, saludador, assenyalador, evoca autoritat, acusació, indicació i a vegades demana silenci. El mitjà es diu del cor i també llèpol. Té sentit de dolçor, de vulnerabilitat, d'amor. Però el meu país pot tenir un sentit d'insult quan s'aixeca sol sense els altres dits i es posa a la vista d'una persona com un símbol fàl·lic. L'anular és molt més sentimental, com que és el dit que sovint rep l'anell de compromís, de casament, i té simbologia d'amor fidel. El petit és el més entremaliat i té altres noms bufons, com ara xic, manovell, manuell, o gom o auricular. És el més lliure, el més irresponsable de tots els dits de la mà. Hem d'estar molt agraïts de tenir no només una, sinó dues mans amb 5 dits. Bé, amb aquests vídeos dels relats premiats,
tanquem aquest acte virtual de la cloenda del concurs de microrelats. Reitero l'agraïment a tots els participants, felicitar els que heu guanyat i bé, seguirem promoguent la llengua i la cultura i desitgem que l'any que ve podem abraçar-nos tots amb una entrega de premis molt més reeixida que aquest any. Gràcies a tots i adeu-siau.